Sergio Roig i Juanjo García estan a Catarroja, molt bon dia. Malauradament, esta és l'escena que vos trobeu allà, no, Juanjo? Bon dia, Xavier. Sí, efectivament, a Catarroja la situació d'estos comerços és completament devastadora. Uns 4.500 de tota la província han patit danys i han sigut afectats tota mena de locals per esta dana. A Catarroja no és menys i així a l'avinguda de la Rambleta el podem comprovar fàcilment amb bars, botigues, òptiques i un fum de comerços completament destrossats i les persianes dels quals encara no es poden obrir. La zona de la regió Rambleta i Sant Antoni van ser les més inundades per la seva proximitat al barranc i el fort aiguat va arrossegar multitud de vehicles contra els baixos comercials. Per això mateix, el ministre de Política Territorial i Memòria Democràtica, Ángel Víctor Torres, ha anunciat que pimes i autònoms afectats per la dana podran demanar des d'avui mateix les ajudes corresponents i ha afirmat que aquestes es pagaran al desembre, en les seues paraules, amb una rapidesa màxima. Unes ajudes molt necessàries i que en pobles com este de Catarroja esperen rebre el més prompte possible. Gràcies, Juanjo. Allà està el nostre company Juanjo García, que està precisament en aquesta passarel·la improvisada, i és que el poble se les engenya i s'uneix per a tirar-se una mà, per a tirar cap endavant. Digues, Juanjo. Bon dia, Ximo. Així és, en situacions de desesperació s'agudissa l'enginy i és per això que els veïns de Picanya, un dels pobles més assolats per la dana, han alçat esta passarel·la improvisada per a poder estar comunicats. Ho han fet sobre el barranc de Pollo al seu pas per esta localitat i ha permès connectar els barris com el barri de Vista Vella amb el centre de Picanya. Nosaltres estem ara mateix amb una de les seues veïnes. Júlia, bon dia. Com us ha ajudat esta passarel·la per a poder anar d'un lloc a un altre del poble? Pues para poderse comunicar entre tota la gent, perquè així n'hi ha molta gent que s'ha quedat sense res i tenen que passar d'un puesto a l'altre per poder tindre les seues coses, les seues necessitats i tot. Vostè me comentava que vostè és veïna del centre, però que va a Vista Vella. Sí, a comprar, perquè és que n'hi ha així també a 3 puestos, però bueno, on sempre solem anar és així, a l'altra part del poble. Uns anem per aquí i els altres cap allà, i si no hagués sigut per aquesta passarel·la tenim que anar fent uns quants quilòmetres. Com s'ha construït? Perquè ha sigut molt ràpid, no?, entre tot el veïnat i també gràcies a l'ajuda... A l'ajuda dels militars, a l'ajuda de tots, és que ho han fet. Bueno, això és que ha sigut ràpid. I estem molt agraïts a tots els voluntaris que han sigut els millors. No tindrem mai paraules per agrair-ho seu. I més o menys el poble està un poc millor, no?, cada vegada millor. Sí, se nota molt. Ha estat l'exèrcit, han estat tots, els bombers, els de la UNA, tots han estat ara sí, i entre tots, i els voluntaris sobretot, els voluntaris més que agraïts, tenim que estar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Júlia. Donant gràcies de que estem vius, perquè n'hi ha moltes persones que ho han passat molt mal i estan passant-ho molt mal. Pues moltes gràcies, Júlia, per atendre's en directe. I ja ho he escoltat, aquesta és la situació a hores d'ara a Picanya i que gràcies a aquesta passarel·la connecta una part del poble amb l'altra i per almenys estem tots units recuperant-nos poquet a poquet. Gràcies, Juanjo, per aquesta connexió, per presentar-nos a Júlia, que ho ha explicat d'allò més bé. Bon dia, Xavier. De moment, trànsit fluid així a l'estació Joaquim Sorolla de València, encara que s'espera una gran afluència de gent, atesa que avui comença el servei alternatiu de Rodalies de València amb trens i autobusos gratuïts. Renfe reobri avui les línies C1 i C2 de Rodalia de Gandia i Moixent a València mitjançant la fórmula híbrida on els trams més afectats es supliran amb autobusos, com és el cas de la C1, que des de Gandia es realitzarà el trajecte de Silla amb autobusos. En total es podrà transportar fins a 56.000 passatgers al dia de manera gratuïta. Estos serveis permetran cobrir el 99% del servei que es cobreix en condicions normals i la previsió és que per al 22 de desembre es puga normalitzar la circulació de la C1 i la C2, mentre que per a la C3 encara li quedarien
uns mesos. Important, entre Gandia i Silla hi haurà tren i entre Silla i València un servei directe d'autobusos. Així a València este servei d'autobusos tindrà punt de partida i tornada així a l'estació Joaquim Sorolla i a la plaça d'Espanya, en concret per a la línia C3. Sí, davant els riscos per a la salut, la Generalitat Valenciana ha posat en marxa al costat de la Diputació de València un pla que s'anomena Lodo Cero per, en caràcter d'urgència, ajudar a les poblacions a netejar els garatges, però pareix que arriba tard perquè el veïnat diu que ja han tingut que contractar ells servicis. Nosaltres estem amb un dels veïns afectats, amb Patrick. Bon dia, Patrick. Ens contaves que vosaltres esteu netejant ara mateix el garatge, però és una iniciativa del veïnat. Efectivament, nosaltres des del dissabte hem tingut que contractar aquests mitjans, venen de la Vega Baixa i és una derrama de la comunitat de propietaris. Ho estem costejant nosaltres. El que haurem volgut és tindre aquests efectius abans. Són més de 20 dies els que han transcorregut des del dia fatídic i estem així els veïns, perquè no tenim l'ajuda de cap efectiu, ni a nivell estatal, ni autonòmic, ni siquiera municipal. Doncs ara que s'ha pres aquesta mesura de fer una neteja als garatjos, nosaltres l'acceptarem perfectament, però sí que volguem dir que en aquest cas l'agravi comparatiu que se va ocasionar és que van a poder tindre aquesta costa de l'erari públic i nosaltres ho hem tingut que fer pel nostre compte. Sí, a vosaltres no vos han avisat, no?, de que avui se posa en marxa aquesta mesura. Però és que ens arriba aquesta notícia, ens arriba ahir, quan nosaltres estem des del dissabte, i per als nostres mitjans. I hem estat instant des del primer dia aquests mitjans, però no ens arribaven. Un dia tras un altre, presencialment, per a qualsevol persona que hem vist, siga de l'UME, siga de l'exèrcit, siga de la corporació local, i no ens ha arribat aquests mitjans. Dic, és una bona notícia per als que hi puguen aprofitar. Nosaltres, en aquest cas, no hem sigut. Pues moltes gràcies, Patrick, per atendre's en directe. Pues ja ho veig, una mesura que s'implanta des d'avui, però pareix que arriba un poquet tard per al veïnat. A veure si Juanjo García te dona temps de contar en un minutet aquesta història. Bon dia. Bon dia, Xavier. Sí, va obrir el dia 11 d'octubre i només en 2 setmanes va tindre que tancar a conseqüència de la dana. Ell és Eric. Bon dia, Eric. Conta'ns un poquet com esteu portant, que heu tingut que tancar només en 2 setmanes i com esteu fent aquests dies per a recuperar-vos? Res, pues estem esperant a les ajudes que ens donen, sobretot per a poder tindre uns diners per poder començar a fer la reforma, per poder obrir, perquè en el meu cas jo en una taula i un ordinador no puc donar servici. Entonces el que necessitem és insonoritzar els espais que rebentaren a causa de la dana i de més. Entonces estem esperant a que es puguen subministrar els materials per poder donar servici a la gent. Però la idea és tornar, no? Perquè aneu a tornar vosaltres. Home, per supost. En 2 setmanes tota la meva il·lusió i esperances estaven ahí i en 2 setmanes és que no he tingut temps ni de digerir tot el que ha passat. Entonces, per supost que vull cobrir i donar-ho tot com estava fent-ho. Molt bé, doncs aquesta és la història d'Eric, un emprendedor d'ací del Xemesí, però també la d'altra molta gent que poquet a poquet intenta tornar a estar en actiu. Gràcies, Juanjo, i gràcies, Eric. Bon dia, Xavier. Així l'ambient és d'alegria i també de sentiments oposats per tornar a la rutina així al col·legi La Balaguera d'Albal. I és que no és fàcil tornar a la rutina després de tot el que s'ha viscut. 11 centres escolars de les zones més afectades reobrin avui les seues portes. Anaven a ser 13 els centres que començaven les classes este dilluns, però finalment seran 11 perquè l'Ajuntament de Paiporta han acordat no reprendre les classes fins que no es complisquen tots els requisits de salut pública. Entre els 11 centres que reobrin avui, n'hi ha 4 que ho faran només en segon de batxillerat de manera en línia. Ells són el l'IES Albal, l'IES 25 d'abril d'Alfafar, l'IES Maria Corbonell i Sánchez de Benetússer i l'IES Belenguer d'Almau de Catarroja. La resta de centres que reprenen l'activitat són els col·legis d'educació infantil i primària ubicats a Albal, Aldaia, Alginet, Massanassa, València i Xirivella. 4 centres en línia i 4 a modalitat presencial. Al llarg de la setmana s'obriran altres centres de municipis del Xemesí, com del Xemesí, Xest o Picanya, en una obertura que serà progressiva i escalonada. Juanjo García. Juanjo, ja necessita els xiquets i les xiquetes?
Bon dia, Xavier. Encara no, al final seran uns 470 alumnes d'este CEP Lluís Vives de Massanassa els que van a ser reubicats a la Facultat de Magisteri de la Universitat de València a conseqüència dels desperfectes de com està ara mateix el col·legi. Tot això ocorreix després de la mort d'un operari de 51 anys ahir al centre quan estaven fent tasques de neteja, i amb nosaltres tenim el seu director, Salva Crespo. Bon dia, Salva. Conta'ns un poquet com està sent esta reubicació i com vos esteu organitzant. Bon dia, Juanjo. En primer lloc, agrair-vos la vostra presència, i nosaltres assistem part de l'equip directiu intentant organitzar el primer dia de transport escolar cap a la nova ubicació del nostre centre escolar, que com ben bé has dit, la Facultat Antiga de Magisteri de la Universitat de València. En primer lloc, agrair-los a la universitat tota la seva col·laboració i la seva predisposició a facilitar-nos les tasques d'acondicionament del recinte, perquè hem de saber que hi ha un recinte caracteritzat per a adults. Nosaltres, durant les 2 setmanes anteriors, hem treballat braç a braç tot el professorat per intentar adequar un edifici i unes instal·lacions d'adults al màxim possible a alumnat de 6 a 12 anys. Aleshores, crec que està tot pràcticament preparat. Sempre n'hi ha coses a polir, per suposat, però jo crec que en 2 setmanes hem treballat moltíssim per a poder donar la millor de les benvingudes, donades les circumstàncies, al nostre alumnat. I sobretot, el més important és que intentar recuperar una certa normalitat que l'alumnat se mereix, donades les circumstàncies. Com vos esteu organitzant en els autobusos? Com va ser aquesta eixida que me contaves abans que va ser escalonada, en diversos busos? Efectivament, al principi, pensar que estem parlant d'un gruixut de 470 alumnes que hem de transportar. Aleshores, no volien tampoc col·lapsar les infraestructures, aleshores s'hem pautat en 2 torns de busos per traslladar en primer lloc la meitat de l'alumnat, de primer a tercer, els més xicotets, juntament amb els germans i el professorat que s'ha quedat sense vehicle, i posteriorment, en un segon torn de 9:30, la resta de l'alumnat, de quart a sisè. I, per últim, com afronteu la tornada de les classes després d'un mes, tant professorat, equip directiu com alumnes, ganes de tornar, suposem? Efectivament, a veure, donades les circumstàncies que també molt professorat s'ha vist afectat per la dana, la veritat és que amb moltes ganes de rebre el nostre alumnat, d'intentar veure si podem ajudar-los emocionalment, sobretot aquesta primera setmana deixar a banda el tema curricular i centrar-nos en una acollida, fer com una benvinguda d'inici de curs o una readaptació com fan les escoles de 3 anyets, intentar veure si tenen necessitats i sobretot cobrir aquelles mancances emocionals que puguen tindre. Moltes gràcies per atendre, Salva, en directe, gràcies. I bé, esta és la situació d'alumnat i professor que després d'un mes torna a les classes i ho faran al centre situat al barri de València de Montolivete. Moltíssimes gràcies, Juanjo. Juanjo, bon dia de nou. Bon dia de nou, Xavier. Sí, continuem així a l'estació Àngel Guimerà de València, que durant tot el matí ha sigut un continu de goteig de gent, d'anar i vindre dels metros, i és que recordem, són les línies 3, 5 i 9 les que han obert per complet i les línies 1, 2 i 7 les que ho han fet parcialment. Nosaltres hem pogut parlar amb els usuaris d'estos metros i ens han contat que, a banda d'algun xicotet de retras, estan contents perquè per fi ha obert el servei de Metro València que tanta falta i tan necessari es para ellos. Teníamos muchas ganas ya de que se abriera la línea, estábamos deseando. Muy bien, porque el transporte estos días está fatal. Está todo a golpe. Y los autobuses estaban súper petados, tampoco se pusieron más autobuses. Bueno, en fin, súper bien, la verdad. O sea, no sabes lo que tienes hasta que lo pierdes. Estan els nostres companys José Carreño i Juanjo García. Quines caretes de veuen per ahí, Juanjo? Bon dia, Xavier. Sí, caretes d'il·lusió així al CEIP Jaume I de Paiporta, que està a punt d'obrir les seues portes. Es tracta del segon centre d'este municipi que reobri. Ahir va ser el torn del centre privat La Immaculada, que va rebre els alumnes just com va a passar ara mateix amb aplaudiments de militars, policies i professorat que esperen als xiquets.
Ens trobem al Palmar, al Parc Natural de l'Albufera, un dels principals punts de cerca de desapareguts, i és que així desemboca el barranc del Pollo al seu pas per l'Albufera, i per això és una de les zones més afectades. De fet, els pescadors locals han hagut de parar la seva feina i, mentrestant, estan ajudant als equips de suport de rescat. Amb nosaltres tenim Amparo Alexandre, secretària de la Comunitat de Pescadors del Palmar. Bon dia, Amparo. Volíem preguntar-te quina és la situació en la que es trobeu ara, a hores d'ara que esteu parats en l'activitat. Sí, correcte, bon dia. Nosaltres, els pescadors, estem totalment aturats. Bon dia, Xavier. Doncs així, a Catarroja amaneix amb tots els efectius treballant de valent sota el terreny per a netejar façanes, edificis i garatjos, com deies, i justament ho fan al costat d'este edifici de 50 vivendes al carrer Albal número 30 de Catarroja. A causa del mal estat de l'edifici es va desallotjar a nit més de 150 persones residents d'aquest edifici que presenta risc de solsida degut als danys que ha patit la seva estructura a conseqüència dels danys provocats per la dana i l'acumulació d'aigua en els garatjos i baixos. Bon dia, Juanjo. Bon dia, Xavier. Així és, amaneix a Utiel i ho fa amb una poqueta millor d'alegria gràcies al treball de voluntaris, agricultors i tècnics que continuen treballant al poble per a que vegin la llum el més prompte possible després de la dana del passat dimarts 29. Com podeu comprovar, els tècnics continuen treballant al carrer per a desatascar clavegrams, façanes i netejar tots els carrers. La retirada de tedons de fem en les zones més afectades han suposat tot un alleujament per al govern municipal, encara que els danys ocasionats per la dana han afectat en més d'un centenar d'habitatges a Utiel i han trencat la vida de prop de 300 persones, a més d'acabar amb altres 6. 8 dies després de la tragèdia, aquests llars han quedat inhabitables, encara que les inspeccions realitzades per tècnics han descartat enderrocaments de les cases en els barris propers al riu. Des del govern local valoren també com reallotjar i donar eixida a aquestes persones, que sobretot són persones majors, i les han reubicat en residències, mentre que la resta de gent està a cases d'amics i familiars. La resta dels damnificats, com dèiem, estan tots a sa casa, i en uns moments parlarem així a les notícies de matí amb Ricardo Gabaldón, alcalde d'Utiel, perquè s'actualitza i ens compte com continuen els treballs així a Utiel per a recuperar l'ansiada normalitat. Pablo és el cap d'esta empresa d'audiovisuals Impressió Digital. Quasi la totalitat dels seus equips s'han fet malbé per la dana. Avui treballa en estall per a netejar les instal·lacions. Estar limpiando, estar constantemente, es que sale por todos los lados. Los residuos constantemente están pasando y llevándoselos todos. O sea que de momento está bastante limpio y controlado. L'Ajuntament de Paiporta ha donat com a data límit el 8 de desembre per a dur a terme aquestes tasques de neteja. Des d'aquest moment, cada empresa haurà de gestionar els seus propis residus. Hasta el lunes tenemos para poder dejar los residuos que sobren fuera, justo fuera. A partir de ahí ya nos tenemos que buscarnos la vida. Eso es una mala noticia si tenemos que gestionarlo nosotros, la verdad. Per això, des de l'Ajuntament fan una crida perquè les empreses intenten treure al carrer els dipòsits de fang i estris abans de dilluns. Porque aquello que vamos avanzando, si después a posteriori hay empresas que vuelven a verter, pues tenemos el problema de que afecta la normalidad de nuestros polígonos. Y por eso esta fecha. No quiere decir que no se le vaya a continuar ayudándolo. 72 hores per aconseguir que estos polígons lluïsquen la seva millor cara. El dia 29 d'octubre, des de primera hora del matí, precisament, este programa es va oferir puntual informació sobre els riscos de la dana i els seus primers efectes a diferents punts de la Comunitat Valenciana. Esta és la cronologia que ha recopilat el nostre company Juanjo García del que va passar i com els ho van contar. Són les 7 del matí del dimarts 29 d'octubre i la intensificació de les pluges i del vent de llevant per la dana que estem patint pren cos des de fa un parell d'hores en distintes comarques de la Comunitat Valenciana. Són les paraules amb les quals obria les notícies del matí el dia 29 d'octubre, quan la intensificació dels pluges ja era notable a primera hora. Precipitacions que en total podran sumar més de 200 o fins i tot 300 litres. A les 7 del matí, Adrià Revert avisava del possible desbordament de barrancs i rius a conseqüència de les
les pluges. Insistim en anar amb molta precaució amb les zones inundables. A l'Alcúdia, a la Ribera Alta, les pluges torrencials ja inundaven els carrers. S'ha d'anar molt en compte perquè hi ha molt poca visibilitat. Ricardo Gabaldón, alcalde d'Utiel, el primer poble que va patir l'embat de la riuada, va decidir suspendre les classes davant l'alerta i aquesta decisió va deixar fora de perill molts xiquets. Los pelos de punta y no sé qué hubiera podido pasar. A les 9 del matí, AEMET canviava l'alerta de taronja a roja. L'Agència Estatal de Meteorologia ha canviat l'avís de taronja a roig al litoral sud de la província de València. Mentrestant, a Bunyol es registrava un gran aiguat. En només 15 o 20 minuts s'han tornat a caure uns altres 20 o 30 litres per metre quadrat. Ja passem els 100 litres per metre quadrat. Abans d'acabar este programa, l'alcalde de Torís, Ismael Corell, parlava de com la pluja estava sorprenent la població. Veig que me criden, Ismael, és que m'entrau ja per la llum, m'entrau ja per així, mentre estem tots igual. Un degoteig d'informacions que ningú imaginava a aquestes hores que acabaria amb una tragèdia tan gran a Aldaia, Picanya, Catarroja, Massanassa, Alfafar, Paiporta, Sedaví, La Torre, Xiva, Utiel o Requena.